En aquest vídeo aprendrem a trobar la fracció irreductible. Què vol dir una fracció irreductible? Anem a veure-ho amb exemples. Per exemple, volem trobar la fracció irreductible de 10 vuitens. Això és trobar una fracció equivalent, per tant, igual, on el numerador i el denominador no es puguin dividir pel mateix nombre. Per tant, una tècnica de trobar fraccions equivalents és dividir numerador i denominador per la mateixa quantitat. Si dividim per 2 el 10 i dividim per 2 el 8, obtenim una fracció equivalent, que és aquesta, la fracció 5 quarts. I aquesta podem dir que ja és irreductible. Per què? Perquè el 5 i el 4 no els podem dividir pel mateix nombre. Per tant, això és una fracció irreductible. Un altre exemple, el 60 entre 42. Fixeu-vos, aquí podríem dividir també per 2. I obtindríem una fracció equivalent, però no irreductible. Seria la fracció 30 i 42 entre 2, 21. Per què sabem que aquesta fracció no és irreductible? Perquè es pot dividir per un altre nombre. Per 2 no, perquè 30 entre 2 és 15 i 21 entre 2 no dona exacte, però entre 3 sí que podríem dividir. Per tant, si ho fem entre 3, arribem a la fracció... Perdó, estava fent unes fletxes aquí. Si ho fem entre 3, arribem a la fracció 10 i 21 entre 3, 7. 10 setens. Com que 10 i 7 no es poden dividir pel mateix nombre, de manera exacta, diem que aquesta fracció és irreductible. Per tant, fixeu-vos que aquest mètode que us acabo d'explicar és una mica lent. Vaig explicar-vos un mètode una mica més ràpid per fraccions una mica més grans. Per exemple, 50 entre 15. 50 entre 15 sabem que es pot dividir entre 5. Però imagineu-vos que jo vull veure quina és la descomposició de 50. D'acord? Quina és la descomposició del nombre 50? 50 es pot dividir per 5, que és 10. Bé, de fet, sempre proveu en la descomposició de nombres primers, proveu pel més petit de tot. Un nombre primer, sabeu el que és. És un nombre que es divideix per ell mateix i per 1, només. 50 es pot dividir per 2. Per tant, 50 entre 2, 25. I 25 només es pot dividir per 5. Que dona 5, i 5 només es pot dividir per 5. És nombre primer. Per tant, vol dir que 50 és 2 per 5 i per 5. Per tant, aquesta igualtat la mantenim aquí. Escrivim 2 per 5 i per 5. I ara 15, també fem el mateix. 15, com acaba amb 5, només serà divisible per 5. I dona 3. 3 per 5 és 15. I 3 és nombre primer, per tant només es pot dividir per 3. Per tant, aquí jo ja sé... Perdó, aquí podríem haver començat pel 3, però bé, l'ordre aquí no importa, Diguéssim que posem el més petit primer, 3 per 5. Us recomano començar de petit a gran aquí, però no és important, Llavors, fixeu-vos, aquí aquest nombre està multiplicats per 5 i aquí també està multiplicat per 5. Per tant, us doneu compte que tan sols caldria dividir per 5 a dalt i a baix. I això és el que s'anomena simplificar. Això, aquesta fletxa que fèiem aquí, és el que anomenem en matemàtiques simplificar. Quan un nombre està multiplicat per 5 al numerador i multiplicat per 5 al denominador, podem dividir per 5 numerador i denominador, com hem fet aquí. Per tant, únicament funcionaria per 5. T'assegures que no has de provar més nombres. Com que aquí només està repetit el 5 aquí i aquí, ja saps que no caldrà seguir més endavant. D'acord? Aquí tens 2 per 5, que són 10, i 3, que et queda aquí un 3 només. D'acord? És un mètode més ràpid perquè
aquí podries anar provant, perquè aquesta no és divisible, no? I aquí has trobat 2, però potser en tens una que tens 15 possibles divisions. Com per exemple, imagineu-vos que tens el 160 entre 80. Doncs aquest ja seria una mica més llarg, no?, d'anar fent operacions. Anem a veure, el 160 es pot dividir per 2? Sempre comencem pel 2, el més petit, Doncs sí, dona 80. El 80 es pot dividir per 2? Sí, dona 40. El 40 es pot dividir per 2? Sí, dona 20. El 20 es pot dividir per 2? Sí, dona 10. El 10 es pot dividir per 2? Sí, dona 5. I el 5 es pot dividir per 5. Per tant, fixeu-vos si és gran aquesta operació, Tenim aquí 1, 2, 3, 4, 5 dosos. 1, 2, 3, 4, 5 dosos i un 5. D'acord? I el 80, doncs mira, també el tens aquí posat. Se'n dones compte? Doncs ja només cal que copiïs. El 80 és 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 i un 5. Per tant, fixa't, podràs fer divisions a dalt i a baix, doncs entre 2 a dalt i a baix, entre 2 a dalt i a baix, entre 2 a dalt i a baix, entre 2 a dalt i a baix. Aquí ja no, perquè no tens el 2 a les dues bandes, i entre 5 a dalt i a baix. Fixa si et quedaria llarg, això. Moltes fraccions equivalents. I a més no cal calcular-les, les fraccions equivalents que no són irreductibles. Amb això et pots assegurar que aquí tens 2. I a baix, se t'ha cancel·lat tot. Què et quedaria? Doncs quan ho cancel·les tot, no et queda 0, et queda 1, perquè 80 l'has dividit per 2, després el resultat l'has dividit per 2, 80 ho has dividit per 2, que dona 40. 40 ho divideixes per 2. Heu d'imaginar aquest procés, que dona 20. 20 ho divideixes per 2, que dona 10. 10 ho divideixes per 2, que dona 5. I 5 ho divideixes per 5, que dona 1. Per tant, penseu així si voleu. I 2 entre 1 és 2. Sempre que pugueu simplificar una fracció a un enter, ho feu, d'acord? Per tant, pots dir que aquesta fracció és reductible i aquesta és irreductible. Feu servir el mètode que vulgueu, però us recomano aquest perquè és molt més ràpid i més pràctic. I fins aquí el vídeo aquí. Espero haver-vos ajudat.